Jo em dic Pol i si m'hagués de definir amb una frase, diria que sóc activista, perquè l'activisme és una cosa que ha travessat tota la meva vida transversalment en tots els aspectes. Crec que una part meva, o sigui, com una reflexió que he estat fent, és que això va començar quan de petit la meva mare m'explicava històries de la transició i dels moments abans que es morís Franco, de les manifestacions de llibertat, autonomia, estatut d'autonomia, llibertat, amnistia, estatut d'autonomia, i no, com tota aquesta movimentació social, i parlàvem d'aquestes coses a casa, i tot i que després la meva mare, amb el temps, potser s'hagi desvinculat molt d'aquest moviment, jo crec que és una cosa que em va, bueno, doncs em va colpir o em va fer, em va donar ganes d'anar cap allà. Llavors, quan vaig entrar a la universitat, amb 18 anys, vaig descobrir l'associacionisme LGTBI, LGTB, en aquell moment, i vaig començar a l'associació universitària Sinvergüenza. L'activisme que ja vaig començar a la universitat amb el Cimber, a mi em va canviar la vida. Em va canviar la vida perquè és quan va, o sigui, em va obrir els ulls. Que la universitat ja ho té, això, no? Vull dir, potser no va ser la institució, no van ser a les aules amb els professors, sinó que va ser amb altres companyes, companys i altra gent activista, que em vaig obrir al món. Em vaig obrir al món, vaig descobrir l'increïble número de possibilitats que hi havia de ser, de sentir, d'identificar-se, de viure, les desigualtats que això comportava. Després vaig descobrir el feminisme, després la lluita antiracista, no? És que és com una cosa que ha anat una rere l'altra. Primer, quan estava a la universitat, estava estudiant biologia, però vaig veure que no era el meu camí, i em vaig posar a estudiar cinema documental. També una mica per això, no? Perquè el documental crec que també és una manera de canviar el món, o el cinema també és una manera de canviar el món, perquè genera imaginaris col·lectius. I la vida m'ha portat a que ara no em dedico a fer documentals, però sí que estic en un punt en el que totes aquestes coses que he anat aprenent en aquesta universitat de la vida, que ha sigut l'activisme, sí que les intento tornar des de que sigui fent xerrades, donant classe, explicant, intentant, bueno, pues, no diré convèncer, però sí intentar travessar a més gent que no només a mi, no? Perquè si es queda en una cosa com que només utilitzo jo, que només em serveix a mi, el món no canvia i el meu entorn no canvia, no? I jo no vull només canviar-me a mi per estar més a gust jo, sinó voldria fer un món més bonic perquè tots puguem estar-hi. Mm-hmm. Llavors estic en moltes lluites, totes atrevessades pel tema trans, però com amb perspectives diferents, no? Llavors, per un cantó, el que seria com el meu activisme clar i bàsic és amb el projecte de cultura trans que tinc amb el Miquel Missé. Després ell i jo també dinamitzem un espai de trobada per persones trans que es diu Espai Trans. Això seria com l'activisme grande. A part, col·laboro amb La Bon, que és on estem, el Centre de Cultura de Dones Francesca Bonmaison. I col·laboro amb La Bon perquè un dia amb Cultura Trans van picar a la porta aviam si podíem fer alguna cosa allà, i ens van dir que sí. I a partir d'allà, jo com a persona que em dedico al món del cinema, he començat a col·laborar. A part, com a activista independent, m'han anat interessant moltíssimes coses a la vida. I ara mateix col·laboro amb una associació d'associacions que es diu Col·lectiu i Més, que treballa temes d'interculturalitat, gènere i LGTBI, tot barrejat, perquè ells, molts d'ells venien de treballar al món de la interculturalitat i van arribar un moment que es van adonar de que no tenia sentit treballar això sense treballar tot l'altre, i que era algo que teníem que treballar creuat i plegades, no? És a dir, que no pots treballar temes de LGTBI sense creuar-ho amb temes interculturals i amb temes de racisme i el gènere el mateix i la interculturalitat el mateix. I
a part, ara mateix treballo a la Xixa Teatre, que fan teatre social, que també treballa en temes de gènere, racisme, LGTBI. O sigui, està tot molt barrejat i molt... Bueno, a través de la meva vida, per tot arreu, com pots veure. Si jo faig activisme no és per canviar-me a mi, és perquè sé que aquesta societat té problemes, té molts problemes, genera moltíssimes incomoditats a moltíssima gent per raons molt diverses, per tema de cos, per tema de color de pell, per tema de papers de nacionalitat, per tema d'identitat, de sexualitat, de moltíssimes d'aquestes coses que no són algú privat. I això és potser important dir-ho, perquè quan algú habita els espais de privilegi, es pensa que les dissidències d'aquests espais de privilegi s'haurien de viure en privat, no? És a dir, la gent heterosexual diu que l'orientació sexual és algo privado, no? I quan no se n'adonen de fins a quin punt el món és completament heterosexual, llavors ells estan tot el rato dient que són heterosexuals sense adonar-se'n, no? I vivim en una societat blanca en el que hi ha gent que diu que la raça no importa, però en el mateix temps vivim en una societat blanca on existeixen tota una sèrie de discriminacions que segueixen exercint per color de pell, per procedència i per milions d'altres coses, no? Llavors, no és algo que s'hagi de quedar a casa i és algo que hem de estar contínuament parlant, explicant i transmetent, bueno, idees, valors, conceptes, debatent, perquè és bueno, perquè hi ha les vides de molta gent que estan en joc. O sigui, tots els canvis que vull jo no els veuré, molt probablement les meves criatures no els vegin, però mica en mica anem fent mons més habitables.